nosaltres, amb prats, amb dedall, amb herba dallada, amb l'olor de l'herba quan se dalla, les parets tradicionals que existien. Després també afavorint els productes elaborats al territori, formatges, embotits, herbes tradicionals, mermelades i altres. Fomentar fires de productes del territori i fent, per exemple, unes fires que fiquen en valor alguns dels elements del territori, com per exemple aquest cap de setmana passat, la fira d'Esterri d'Àneu, que fa promoció de la vaca bruna del Pirineu i del cavall pallarès. I després també a la primavera es fa una fira molt important, Arròs, on es fa una fira sobre l'ovella aranesa, que hi ha molta gent del Pallars que la té. I després, a la primavera, una altra fira que es fa també tirant una mica cap a l'estiu, és la Fira del Ferro, on s'hi fica en valor el ferro en l'economia dels anys passats i dels presents de la Vall Ferrera. També es fa molta restauració de patrimoni. Sempre, ara hem treballat una descoberta de forns de ferro del segle III després de Crist fins al VII a la Vall Ferrera. Després també hem fet activitat, fent un munt d'activitats introduint els nens del territori a que coneguin més bé el territori. I també tenim equips d'investigació que treballen per fer que algunes plantes no desapareguin i buscar els sistemes com la fauna es pot conservar el seu equilibri. Ara us parlaré una mica de... Potser vaig molt de pressa, no? O no? No, no. Te t'entén molt bé. Sí. Després us parlaré una mica de la governança. El govern del parc està constituït per 38 membres que formen part de la Junta Rectora del Parc Natural de l'Alt Pirineu. I d'aquesta Junta Rectora hi ha un president, que és el que està com a president del parc. En aquesta Junta Rectora i als 38 membres hi ha alcaldes, representants de l'MDS, societats com de caça, d'animals del territori com la vaca bruna, després de diferents departaments de la Generalitat i també de la Diputació. La Junta aquesta rectora es reuneix, en aquest moment, se reunia una vegada a l'any i a partir d'ara es reunirà dues vegades a l'any. En aquesta Junta es passen els pressupostos, se passen els tancaments econòmics i les propostes a realitzar, així com diferents activitats molt concretes que es fan. En el futur se'ns farà dues juntes, a partir de l'any que ve ja n'hi haurà dues, i a part s'intentarà buscar una comissió de govern formada per aproximadament al voltant de 8 persones que reunirien un parell de vegades com a mínim cada dos mesos se reunirien per tractar més a fons tota la problemàtica, totes les coses que vagin sorgint, etc. Després tenim projectes importants en funcionament, com el projecte de neteja d'espècies invasores, que ja n'hi hem tingut un fins ara, que hem netejat algun llac, com el del Clusell, com el de Robinets. Això aquí és degut a que fa un temps uns francesos van vindre a pescar en aquesta zona i portaven com esquer un peixet que es diu veró. I a l'acabar de pescar van tirar els verons al llac i resulta que al final aquests verons s'han carregat tota la fauna del llac. Perquè els verons es mengen els ous de les truites es fan velles i no hi ha reproducció de les truites. I ara tornem a tindre un altre projecte molt important de recuperació dels llacs i rius que el fem conjuntament amb Itàlia i té un pressupost de 4.700.000 euros en un període de 5 anys i més o menys s'està executant. Després,
Estem fent també un altre projecte, que és el riu Salvatge, que és el riu que va des del seu naixement, el riu Noguera Pallaresa, del seu naixement fins a la presa de Borén, que és un dels pocs rius verges que hi ha encara en tot el Pirineu. Té una certa consideració. Després també estem elaborant la Carta Europea de Turisme Sostenible, l'estem elaborant conjuntament amb els ajuntaments i l'estem elaborant conjuntament també amb les diferents entitats socioeconòmiques del territori, és a dir, amb un procés participatiu. Com a producte estrella que tenim de cara al futur, us n'explicaré tres, jo crec que són importants. Un, hi haurà una millora molt gran a la carretera que va des d'Àreu fins al Pla de Boet, que és el lloc per accedir a la pica. Sabem que aquell lloc està regulat, que no s'hi pot pujar un número determinat de cotxes cada dia, pagant una quantitat, i el que tenim fet, el projecte de millora de la carretera i el projecte de pavimentació de part de la carretera, amb un pressupost d'aproximadament 1.800.000 euros. Una altra cosa també és molt important pel territori i per la Vall Cardós molt, és l'ecomuseu de la zona de Ginestarre. Resulta que una casa de Bringuer, la gent va marxar als anys 50-60 cap a Barcelona a viure i la va comprar la Generalitat i ara es farà una reconstrucció de la casa com era en aquell temps, amb totes les habitacions com eren, els estris que feien servir, i també el projecte ja està fet i hi ha un pressupost d'1.800.000 euros. I el que farem també, una altra cosa important, és que la seu del parc està a Llavorsí, i aquesta seu del parc Llavorsí, perquè la gent que va a buscar informació ha de pujar a dalt de tot, a la part alta, és una mica complexa, i si tot va bé, adquirirem un espai tocant a la carretera i farem una oficina d'informació a peu de carretera i a la part dalt hi farem una sala de reunions, etc. I el que farem també de cara al futur, però és molt gran, és augmentar el nombre de punts d'informació que té el parc. Ja en té bastants i encara n'augmentarem més. I amb això d'aquí jo crec que ja n'hi ha prou, no? Bueno, ha sigut un plaer saber, abans que els altres, de primera mà, els projectes futurs que teniu en ment. Se te gira feina, eh? Sí, sí, sí. En fet, hi ha uns projectes, a part del dia a dia, del manteniment, sobretot, del patrimoni cultural, de l'ajut a la restauració del territori, etcètera, etcètera. Hi ha molta feina, també hi ha recursos, perquè dels impostos del CO2, que estem pagant tots, una part va a recuperar i a mantenir espais naturals. Molt bé, Josep. Molt bé, molt interessant. Si et sembla, donem pas a la Ivet, que completarà la teva informació, i després, al final, si ens queda temps, farem un torn obert de paraules perquè el públic pugui preguntar el que li sembli més oportú. Ivet, quan vulguis. Bueno, pues moltes gràcies, Josep, ja t'ho he dit. La veritat és que m'ha fet molta il·lusió que poguessis vindre i, bueno, que poguessis estar present. I després també agrair a tothom que estigui connectat, pues connectar una vegada més. Jo deixaria parlar al Josep tota l'estona i jo escoltaria, però bueno, ara em toca a mi. A veure, m'havia pensat. És relativament fàcil trobar informació per descobrir preciosos paisatges fora de casa. De fet, no cal ni buscar-los. Surten a la pàgina de l'ordenador, al principi, com a fondo i tal. El que no és tan fàcil és obtenir les dades per buscar a casa el que tan fàcilment trobem fora. I és per això que us vull parlar del Parc Natural de l'Alt Pirineu, que es tracta d'un immens territori amb una gran diversitat d'ambients naturals que és gairebé desconegut per la majoria dels catalans. I ho sabem bé, Josep, perquè tu i jo ens vam trobar a dalt al port de Tavascan i érem dos, i jo volto sempre per allà, normalment no trobo ningú. Vull dir, la gent té una gran desconeixença de lo que és el Parc Natural de l'Alt Pirineu. Les sinuoses formes que té, perquè va evitant les valls, per tant és un parc que és molt complicat de veure-li exactament la seva extensió,
abracen un gran territori i es tracta de l'espai protegit més gran d'entre els 20 parcs naturals que té Catalunya. Dins del parc trobem el cim més alt. Aquí teniu el mapa. És que se m'ha oblidat on havia aquí. Aquest és el mapa, ja veieu les parts baixes, que són les valls, evitant que estigui dintre del parc, que és natural, i el de fora pues, té una forma curiosíssima. Les característiques, ja les ha dit, són 79.315 hectàrees d'extensió. No ho he convertit en camps de futbol perquè no m'ha donat temps, però bueno, ocupa el 55,2% del Pallars Sobirà i el 5,6% de l'Alt Urgell, perdoneu. Limita amb França, al nord, Andorra a l'est, la Vall d'Aran a l'oest i el Pallars Jussà al sud. Que xules, eh? Aquestes, el bestiar aquest, que ja gairebé cada dia hi ha menys. Són 15, també, són 15 municipis que formen el Parc Natural, però només 5 d'ells, la Guingueta d'Àneu, l'Alt Àneu, la Vall de Cardós, Lladorre i Alins a la Vall Ferrera, que tenen la totalitat dels llacs, llacs glaciars del Parc Natural. Després d'un llarg procés, la Generalitat de Catalunya va crear el parc l'1 d'agost del 2003, però aquesta no va ser la primera vegada que es va intentar protegir aquest magnífic territori. Al llarg dels anys s'han creat petites zones protegides que encara es conserven, que són el 1932, i d'això ja fa dies, es va intentar protegir les zones de Sant Joan de l'Erm i la Vall de Santa Magdalena, però no va ser possible. El 66 van tornar i van crear la Reserva Nacional de Caça de l'Alt Pallars Aran, encara es conserva activa. El 1992 es va aprovar el PEIN, Pla d'Espais d'Interès Natural, format per les zones de l'Alt Àneu i la capçalera dels rius Noguera de Cardós i Noguera de Vallferrera i la Vall de Santa Magdalena. Finalment la van protegir. I el 2001, aquests espais, juntament amb l'Alt Pallars i la Torrassa, s'inclouen a la xarxa Natura 2000. Això sí, aquesta xarxa és l'única que protegeix a un dels estanys més importants que hi ha, que és el Muntanyó d'Àrreu. Aquest està fora del parc, està limitant amb el parc, però només el protegeix la xarxa Natura 2000. No sé si us en recordareu de los ecologistes fa molts anys, tot aquell tema que va passar. Ja ho explicaré un altre dia amb els llacs. Bueno, i finalment, el 2003, aquest llarg procés amb la creació, acaba aquest llarg procés amb la creació del Parc Natural de l'Alt Pirineu. Vull dir que no és d'estranyar que durant tant de temps es volgués protegir. Per un moment. No és estrany que durant tant de temps es volgués protegir aquest territori, ja que es tracta d'una zona amb un gran patrimoni geològic i natural. La seva gran superfície, unida a la diferència altitudinal que té, perquè va des dels 600 metres fins als 3.143, que és el cim de la Pica, en total són uns 2.500 metres de desnivell, amb 80.000 hectàrees, us podeu fer una idea de la quantitat de diversitat que té. De fet, és una meravella. Té un munt de coses a dins. A veure. Bueno, jo he partit una mica, m'he fet una mica de guia, que aquí us ho poso, perquè vosaltres pugueu seguir una mica amb les diapositives aquestes, de lo que intentaré parlar. Primer parlaré de la geologia del parc. I aquí sí que se m'adormirà tothom, està clar. A veure. Les roques que formen, és que a mi m'entusiasma que les roques que formen el Parc Natural de l'Alt Pirineu, justament les tres valls, la capçalera de les tres valls, siguin les roques més antigues del Pirineu i que tinguin una edat de 580 milions d'anys. Que caramba, tu ho dius i dius, bueno, ja estoy perdido. Pues bueno, es pot llegir, amb elles es pot llegir la història dels últims 580 anys. Però per fer-nos una idea de lo que representa aquesta astronòmica quantitat, farem un repàs molt bàsic a l'edat geològica de la Terra. I ràpid. Perdoneu. Aquí tenim la geologia de la Terra abans de la forma... Espera, l'últim. Vale, bueno. Sí, són uns quatre. Vale, exacte.
I la Terra té 4.600, no ho hem dit, però la Terra té 4.600 milions d'anys i els científics l'han dividit en quatre etapes. La primera més extensa és l'Eó Precambrià, la segueix l'era primària, secundària i terciària. Avui en dia, a sobre de que ja és complicada la geologia, resulta que jo coneixia era primària i ara li tinc que dir paleozoic. I el mateix passa amb el mesozoic i amb el cenozoic. Igual que els mapes, quan te'ls compres i tornes a comprar un altre, t'ha canviat els noms, doncs la geologia també. Aquí jo sé, bueno, jo aniré llegint i aquí jo us he posat la divisió de l'Eó, de l'era primària, de l'era secundària, la terciària, vale. Us ho he posat perquè aneu mirant les fotos més que res mentre jo explico una mica això. Durant l'era primària, el Paleozoic, van aparèixer, que vull dir, és una de les més llargues, van aparèixer durant l'Eó, va tenir l'origen del planeta i de la vida. Vinga, i durant l'era primària van aparèixer els invertebrats, peixos, plantes, amfibis i rèptils. A la secundària és quan apareixen els mamífers, els ocells i els dinosauris, que es van extingir al final del Cretaci. Al final del Cretaci, últim període d'aquesta era. Finalment, a l'era terciària, el quaternari, últim període d'aquesta era, està marcat per les glaciacions i l'aparició de l'home. Bueno, ara us parlaré una mica... Bé, això no, això és com una mica de diccionari. Us parlaré una mica de la formació dels Pirineus. Ui, que ja tinc el marido aquí. Carinyo. Vale. Us parlaré una mica de la formació dels Pirineus. Tot aquest rotllo, perquè tingueu una idea, és de la quantitat d'anys que han anat passant. Si us heu fixat, l'Eó van ser 4.000 i no sé quants anys. Però les altres eres, si us heu fixat, han anat minvant a cada vegada. O sigui, l'espai de temps que ocupen cada vegada és més petit. Pues abans de la formació dels Pirineus va existir una serralada creada per la orogènia herciniana o varisca. Amb això ja us diré varisca perquè és el mateix que abans amb les eres. Jo sempre havia sentit el zòcal hercinià i l'orogènia herciniana i resulta que avui en dia prefereixen dir-li varisca. Jo a partir d'ara diré varisc una vegada. És el mateix, sols que ho diuen d'aquesta manera. Va existir una serralada creada per aquesta orogènia varisca que es va formar a mitjans de l'era primària per la col·lisió de dos grans masses continentals. Quan aquesta serralada es va erosionar per complet, es va convertir en una immensa planura que va servir de sòcal rígid, també anomenat varisc, on es va acumular la sedimentació. Durant el Juràssic, la mar es va instal·lar a la conca, amb aquesta serralada antiga. No la confonguem amb els Pirineus, perquè aquesta és molt, molt anterior. Durant el Juràssic, la mar es va instal·lar a la conca i a finals de l'era secundària, el moviment de les plaques continentals va invertir el seu sentit i la placa euroasiàtica i la microplaca ibèrica es van acostar comprimint els sediments depositats en aquesta conca. Durant l'era terciària, la microplaca ibèrica es va enfonsar sota la placa euroasiàtica i el sòcal varisc, que era la base de la conca sedimentària, es va fracturar plegant-se sobre si mateix. Els antics sediments convertits en roques amb un gruix de molts quilòmetres es van elevar, obligant a la mar a retrocedir cap a la posició que ocupa actualment. Vull dir, els Pirineus es van modelar després, però abans que hi hagués un mar, que tots sabem que al lloc dels Pirineus hi havia un mar, perquè s'han trobat moltes restes, abans va existir una altra cordillera antiquíssima que es va erosionar. Pues, quan es va erosionar, el zòcal que va quedar són les pedres que tenim a la capçalera de les valls i estan al Parc Natural del Pirineu. S'ha de tindre molt respecte, eh? Xafem pedres que tenen 580 milions d'anys. Vull dir, sembla una tonteria perquè les veus contínuament, però a mi la veritat és que em sembla una bestiesa. Bueno, el modelatge dels Pirineus va començar fa 1,6 milions d'anys només, però va ser durant el Pleistocè, primer període quaternari, quan les variacions climàtiques caracteritzades per l'alternança
entre etapes glaciars i etapes interglaciars. Espera un segon, perquè aquí... van modelar més a fons el seu paisatge. De fet, tots sabem que el Pirineu es va modelar a base de les glaceres. L'última glaciació, anomenada Wurm, va succeir entre els 110.000 i els 12.000 anys. Va ser la causa del seu actual relleu. Les glaceres, immenses masses de gel que es van formar per l'acumulació i cristal·lització d'enormes quantitats de neu durant milers d'anys, a l'avançar lentament, arrossegant gran quantitat de material, van erosionar i transformar el llit rocós, donant lloc a nombroses geoformes, com són els circs i les valls glaciars, els estanyols, els estanys, els llacs. Finalment, l'Holocè, que és l'últim període de quaternari, que és on actualment estem, va posar a punt final a l'era glacial. Jo veig a tres que de moment estan amb una cara que no veguis. Heu plegat alguna cosa o només s'ha pogut explicar? A mi m'emociona molt que al fons, que no són les muntanyes, no és el Pirineu, tots diem el Pirineu, no, no, és que el Pirineu, quan se van plegar, tenim les pedres que tenen 580 milions d'anys. Vull dir, és una meravella que puguin estar, les tenim allí, no passa a tots llocs això. Aquesta és una de les meravelles d'aquest parc. Bueno, he fet com una mica de diccionari perquè jo no explicau, ho he explicat molt ràpid, però aquí podreu llegir l'orogènia varisca worthiniana, realment quins continents eren i tot el que va passar molt més bé que de la manera que jo us ho he explicat. Després també sabreu el que és un EO, una penillatú, una escola holandesa, coses que anomenaré i aquí les podreu tindre, i que és un dom, que és un sinclinal, tot això ja ho deixo aquí perquè si parlo... Ah, bueno, i aquí teniu els períodes interglaciars. Aquí tenim el que és el dom de la Pallaresa, el sinclinal de Llavorsí, el dom de l'Orri, i aquí està Ainet de Cardós, que està al mig d'aquesta zona. Bueno, aquí us he copiat unes fitxes perquè es vegi els materials clarament del Cambro Ordivicià, o sigui, si tirem enrere veureu que és dels primers períodes que hi ha, les pedres que tenen. Ho he fet perquè, bueno, després amb tranquil·litat vosaltres pugueu disfrutar una mica més d'això que no ara que us ho estic fent un embolic. A veure, aquest llegat de milions d'anys forma el paisatge del Parc Natural de l'Alt Pirineu, una immensa zona protegida situada a l'eix directiu dels Pirineus, ocupant gairebé la totalitat de la zona axial, que és el nucli fonamental de l'estructura de la serralada. Vull dir que el Parc Natural està col·locat al millor lloc per veure el gol. Vull dir, està a l'eix directiu dels Pirineus i a la zona axial, que és la més antiga, i és l'estructura dels Pirineus. La importància geològica de la zona axial es va posar de manifest amb la recerca que van fer els geòlegs de l'escola holandesa de la Universitat de Leiden, des de mitjans del 1950, que els van tindre per la vall de Cardós, fins al 1970. Aquesta, hi ha, suposo que el Josep el coneix i l'ha vist 800.000 vegades, hi ha una placa que és en record de tots aquests científics holandesos, que van ser diversos, que van estar més de 20 anys a la vall de Cardós fent la recerca perquè jo pugui dir tot aquest rotllo. Vull dir, van ser ells els primers mapes i tot ho va fer aquesta escola holandesa que des d'abans ja es va donar compte de la importància que tenia. Això ja ho diré de pressa, la zona axial al Pallars Sobirà conté dos grans toms, el de la Pallaresa i el de l'Orri, separats pel sinclinal de Llavorsí. Aquesta estructura, que continua fins a Andorra, queda limitada al nord pel massís granític de Baciers i a l'est pels massissos granítics de la Maladeta i Marimanya. Suposo que tots heu sentit parlar una mica de tot això. La geologia és molt complicada. Jo per fer això, no us ho creureu, però hi he passat moltes hores intentant aclarir-me. Ja hem dit que les roques més antigues del parc són atribuïdes al Cambrià i a l'Ordovicià, però fins i tot a la part inferior del Soc Albarisc hi ha roques d'origen volcànic, molt més antigues, que es van datar amb mètode semblant al carboni 14 i han donat aquesta edat que diem de 580 anys. O sigui, aquestes pedres de 580 anys estan a sota el sòcol. Ja és el colmo. I es troben, precisament aquestes pedres es troben a les valls d'Àneu, Cardós i Farrera, que són els tres valls que formen el parc, així com els massissos de l'Orri i a Salòria també.
bueno, en les fitxes de presentació de PowerPoint veieu que he fet una per cada vall i que l'estany de la Gola Tres Estanys, que està a la Vall d'Àneu, trobem gressos, rutites i pissarres. I que els certascans romedos a la Vall de Cardós tenim granits, el granit blanc del certascan, que és una preciositat, quarsites, pissarres i esquistors. I a l'estany del Port Vell, a la Vall Ferrera, es troben marbes, gressos, rutites i pissarres. I, bueno, fins aquí, aquí ha acabat la geologia per avui. Ara ens n'anem a explicar una mica el parc, que ja, degut a la seva immensa... A veure... Degut a la seva immensa extensió i la gran diferència altitudinal, es va dividir... s'ha dividit... Que va, bueno, dels cims del fons de les valls fins al... Fins dalt, jo us he dit que té un desnivell de 2.500 metres. I dona lloc a una gran varietat d'hàbitats que junts formen un immens mosaic paisatgístic, que és la riquesa més rellevant del parc. S'han dividit en pisos. Es distribueixen en franges asimètriques de menor a menor, de menor a major altura, com són el pis basal, que ocupa dels 600 als 800 metres, que comprèn la part baixa de les muntanyes i el fons de les valls. Gran part del bosc autòcton que ocupava aquesta zona va desaparèixer amb l'assentament dels pobles i l'aprofitament agrícola i ramader. Així tot, és fàcil trobar alzines, roures, pins, els pins sí que s'han repoblat, arbustos, el boix, el genebre, plantes com la farigola, la lavanda, i destaca la presència de la sabina turífera, que aquí la veieu, que va ser descoberta al parc, que recentment descoberta al parc, a Catalunya no es troba en cap altre lloc i que ocupa la solana d'Alins a la Vall Ferrera. Vull dir... Jo he vist sabines, però potser la sabina turífera pues, no es troba en cap altre lloc. Després passem al pis montà, que va dels 800 als 1.800. És l'espai ideal pel bestiar i que l'home, a l'humanitzar-lo, l'ha envellit amb nombroses bordes. Envellit no l'ha fet vell, vull dir que l'ha fet molt bonic. Ja veieu que aquestes són les bordes de Noarre. Està poblat per fagedes i abetals, però també trobem roures, teixos, bedolls, tilers, oms, freixes, avellaners, aurons no gaires i els cervals és la... ara em surt el nom en català. Bueno, en aquesta altitud trobem una de les joies botàniques del Pirineu. Ah, mira, que vaig pasturant el Pla de Boavi. És que tinc que parlar al mateix temps que tinc que tirar les fotos. Això són les ovelles aquí a la Vall de Cardós i aquesta és del que estic parlant. L'orella d'os, Ramon de Miconi, és un veritable fòssil vivent, ja que ocupa aquestes muntanyes des de l'era terciària. Ojo, mireu-se-la bé i no la xafeu, perquè n'hi ha poques. Pi subalpí. Aquest va dels 1.800 als 2.400 i a aquesta alçada el clima ja s'endureix perquè augmenten les nevades i la insolació. És el territori del Pi Negre i de l'Avet, que a cotes baixes, com és aquest cas, es barreja amb el pi vermell i dona lloc a uns impressionants boscos. Als prats trobem una gran varietat de flors que al desaparèixer la neu als voltants de la segona quinzena de juny, perquè aquí a la muntanya la primavera ens arriba a la segona quinzena de juny, perquè la neu ocupa les muntanyes gairebé 9 mesos, totes aquestes flors apareixen i floreixen, convertint aquesta zona en un dels hàbitats més espectaculars del parc. Realment, a la primavera, quan els prats de dall, els prats alts, surten una quantitat de flors inimaginables, és un veritable espectacle. Després passem al pis alpí. Bueno, aquí teniu de lo que parlo. Tindré que practicar això. Aquesta és la vegetació. Aquests prats, tu els deus conèixer, Josep, que són els que van al Montareño de Boldís, que quan arriba una època del juny en què floreix la ginesta i el rododendro del Meret. De veritat, aquesta foto la vam fer en una excursió que al Miquel li arribaven més a dalt dels genolls. He ficat aquesta foto per no ficar 800.000 més. És increïble com es posen totes les laderes. Això també són els prats, que junt amb les pedres, doncs, la quantitat de flors que veiem. Aquí tenim el pis alpí, que ja va dels 2.400 als 2.800, vull dir, ja és una alçada respectable, que... les dures condicions climàtiques del pis alpí impedeixen el creixement de qualsevol arbre.
En aquesta zona existeix una variació tèrmica de 20 graus del dia a la nit, el que provoca una perillosa mobilitat del sòl. La planta més comú és la Gramínia festuca estria, que es troba gairebé a tots els prats i que s'ha d'aprendre a caminar per ella perquè rellisca de totes menes, si està seca, si està verda, si està mullada o si està gelada. Caos, segur. Aquesta planta el que té de bo és que ha desenvolupat unes rels molt llargues i molt fortes que impedeixen la erosió del terreny. Són poques les flors que sobreviuren, però les que ho fan viuen cobertes de neu la major part de l'any i suportant uns vents molt forts i una intensa radiació solar. La més peculiar, aquí teniu els prats amb la festuca èsquia, això és el Montseny de Pallars, això el de la dreta al Montorroio, aquí la teniu. Quan canvio se me'n va. A veure, la més peculiar i la més coneguda per tots és l'Edelweiss. Sí, tenim aquí al Parc Natural ja Edelweiss. El que passa és que no diré on me'ls he trobat perquè, doncs perquè ja n'hi ha pocs. Aquesta planta es recobreix d'una borra pilosa que la protegeix del cel, del gel i de les radiacions. Però hi ha una planta, aquesta és molt bonica, però hi ha una planta amb aquestes altituds que té un esforç evolutiu sorprenent. I això ho ha aconseguit la Gramínia Poa Alpina, que se clona a si mateixa i s'arrela directament al terreny. Vull dir, fins a quin punt les plantes s'han tingut que adaptar a l'espai en el que estan. L'últim de tots, aquí, aquestes, saps on estan, no, Josep? Què? No espectacular, espectacular. No diguis. Bueno, llavors ja passem a l'últim pis, gràcies a Dios, que es diu Pis Nival. Aquest va dels 2.800 als 3.143 metres. És el regne de les glaceres, els pedregals, les tarteres, i encara que sembli impossible, hi ha plantes. Hi ha plantes que aconsegueixin suportar el rigorós clima d'aquestes altituds, com és el cas del ranuncle de les glaceres, la molsa florida o la farigola de muntanya, entre diverses. Vull dir, tots anem... ara, quan està cobert de neu, està tot a sota, però quan a l'estiu pots caminar per aquestes altituds, penses, caram, com pot una flor néixer en aquest espai? Vull dir, és a dalt de tot. Aquest és el pic de la Mariola amb l'estany de la Mariola gelat. I aquí tenim el que és la part Bueno, aquesta em sembla que és cap al Montariño o per allà, mirant cap a una altra banda. Bueno, aquí tenim les zones aquàtiques del parc. Com anem de temps? Perquè potser al final us podré fer tot el rotllo. Com anem? Anem bé. Falten 20 minuts, 25. Anem bé. Bueno, anem bé, però es fa molt pesat? No. Estic omplint el cap de dades. Estic segura que el parc ha triat a la pitjor persona per parlar d'ell, perquè és extens i no faig més que donar-vos dades. El Jaume m'ha prohibit que m'enrotlli, perquè m'enrotllaria. És que jo sóc una enamorada del parc, fa 22 anys que el trepitjo, m'hi passo la vida per allà. Però bé, per això m'he fet un paper i vaig llegint, per no enrotllar. Anem a les zones aquàtiques del parc. El Parc Natural de l'Alt Pirineu, segons les dades oficials, més o menys, a mi me'n surten més, hi ha uns 87 llacs. Jo us vaig comptar fa molts anys que els tinc apuntats en una llibreta molt vella i com que els llacs no són molt tafaners, és molt fàcil, és una taca blava amb un mapa i jo soc de construcció, els mapes ja se m'hi donen molt bé. Fa molts anys que em vaig dedicar a escriure de est a oest, de Vall d'Àneu, Vall Cardós, Vall Ferrera, tots els llacs que tenien nom. Les llacunes estacionals, no. A mi em surten en total 107 llacs, 48 a la Vall de Cardós. La Vall de Cardós té una capçalera que té uns 30 quilòmetres d'amplada. És com un bano, la Vall de Cardós. Comença el Forat de Cardós completament estret i a dalt de tot té uns 30 quilòmetres. El que no sap la gent és que també tenim un 3.000. La tinc que parlar, abogar per la Vall de Cardós. La Vall de Cardós té un 3.000, que és el Sollo. Tothom es pensa que el Sollo és de Farrea. No, cadascú el seu. El Sollo és de la Vall de Cardós.
Llavors, amb aquesta gran extensió, és la vall que té més llacs de tot el parc natural. A mi m'han sortit uns 48 llacs amb nom. Llacunes i això, n'hi ha moltíssimes més. A Farrera, uns 26, a Àneu, 33, en total a mi en surten 107 llacs. Però, bueno, oficialment, que segurament és el que és veritat, hi ha 87 llacs i unes 94 llacunes, concentrades principalment a les capçaleres d'aquestes tres valls. I és que l'aigua és un dels components més essencials del parc. El dona vida als rius, rierols, llacs, llacunes, als aiguamolls, que són el niu d'una gran riquesa. I el parc natural, junt amb el Parc Nacional d'Aigües Tortes i Estany de Sant Maurici, que són veïns, que estan a tocar, que són molt a prop, són la zona lacustre amb més concentració de llacs de tot el Pirineu. Passem a la fauna. Al Parc Natural de l'Alt Pirineu trobem un bon nombre d'endemismes i espècies amenaçades, l'hàbitat de les quals es troba únicament al parc. Us faré un fart de sentir, això només està aquí, això només és aquí o... Pues, heu dividit en invertebrats, amfibis, peixos, rèptils, aus i mamífers. Els invertebrats són la majoria del parc i encara que no es té una informació detallada sobre ells, s'han inventariat 31 espècies d'odonats, que són libèl·lules, on més les podem trobar és a Bassivers, els estanys de Bassivers, és gairebé on estan la majoria d'aquestes libèl·lules, és una meravella veure-les, i 330 espècies de lepidòpters, que són les papallones. Ai, m'he deixat de posar una foto que l'altre dia a l'estany de Mascarida, no, perdona, de Campirme, Josep, el meu marit és testic, estirava la mà i se'n va posar l'Apolo, ara que us volia dir el nom bé, la Parnassus Apolo. Saps quina és aquella? Sí. Aquesta. Aquesta papallona, costa de veure-la, que a mi em costa de veure, aquell dia, no sé per quina raó, voltava i jo posava la mà així de lluny i me venia i me volava. I és grossa, i pessiga. I estava per aquí passejant-se i marxava. Tornava a estendre la mà i tornava a vindre. Això ho tinc gravat en vídeo un munt de vegades. No m'havia passat mai. Sí que els animals me tenen cert carinyo, però, caramba, la Parnassus Apolo, que se te passegi per la mà i estenguis i bingo, pues, no és bastant increïble. I aquesta és la Grelsia Isabelae, que és nocturna. Aquesta no l'he pogut veure mai. Són les dues papallones més grans que hi ha al parc. Bueno, els insectes, tots els coneixem, les mosques, els tàbans, els grills, les llagostes, els escarabats, són la base alimentària de les altres espècies, a part de picar a tots els excursionistes. Anem als amfibis. Són 8 les espècies que podem trobar. Les més especials són la granota vermella, el tritó pirinenc, que és aquest, i és una espècie endèmica dels Pirineus, i la vistosa... Ah, no, aquest és el tritó palmar. Bueno, la salamandra me l'he deixada, no l'he posada. Bueno, tots la coneixem, té les ratlles grogues i és molt bonica. Te la trobes al Pla de Negua, vas al Pla de Negua i un altre dia que vaig estar, doncs, bueno, hi havia com una concentració familiar de salamandres que està, vull dir, que fan aquí, que això és molt alt i és terra, tot, però bueno. El tritó palmat no és molt abundant al parc, però on viu als 2.454 metres, m'imagino que aquesta és l'alçada de l'estany Robinets, es considera la població a més altitud de tota l'àrea de distribució mundial. O sigui, aquests tritós palmats que jo vaig veure a l'estany de Robinets, que m'he deixat també de posar les fotos, perquè he anat de cul en tot això. Volia posar les fotos perquè em vaig trobar al Mar Ventura, que estaven fent el tractament del llac, i llavors vaig poder fotografiar un munt de tritó palmats que són molt petits. Vull dir, aquest bitxo és sumament petit i suposo que on més se troba per l'alçada que diuen és amb aquest llac, perquè la veritat n'hi havia diversos. Passem als peixos. Aquesta és la sargantana pallaresa. Caram. Bueno, hem fet un salt molt alt. Els peixos no hem ficat fotos. Els peixos, tant als llacs com als rius, trobem 5 espècies de peixos. 3 pertanyen a la família dels salmònids, que són la truita comú,
la truita irisada, que aquesta la vam portar des dels Estats Units, des d'Amèrica, vull dir, aquí no hi era, i després la truita de manantial. I després dues espècies de ciprínids, que són el barb roig, piscardo, o avui en dia dit veró, que és el poenix, el que servia com a esquer per pescar la truita. I després també tenim... La madrilla. Bueno, sí, de la madrilla també se'n veuen moltíssims, hi ha moltíssimes madrilles. La truita, a diferència dels rius, no és autòctona dels llacs. Mai ha estat als llacs perquè mai ha pogut arribar a ells. Encara que hi sigui des de molt antic, ha estat l'home qui l'ha introduït. Excepte la truita comú, que és autòctona de Catalunya, les altres dues espècies són invasores, molt depredadores i responsables de la desaparició dels amfibis, els organismes propis dels llacs glacials. De fet, els amfibis són els verdaderos propietaris dels llacs. A partir de la dècada dels 80 apareix el veró, o piscardo, que és utilitzat com a esquer, avui dia és il·legal, ja fa temps que és il·legal, però no sé, no marxen, que a causa de la seva capacitat d'adaptació i voracitat ha acabat amb els llacs on s'ha introduït. Jo els he vist quan es treuen i es pesquen, los de Soreba, els que es pesquen amb els cubos mentre diuen mascle, femella, i són així, són molt petits. És impossible com un animal així pot acabar amb els llacs. A veure, passem als rèptils. Vale, això per això tinc la salamandra. Al parc hi ha 17 espècies de rèptils, la majoria d'ascendència europea. Un dels rèptils més comú és la sargantana, que podem trobar a qualsevol zona. La sargantana pallaresa que podem trobar a qualsevol zona. Als aiguamolls viu la sargantana de Tordera i als pedregars la sargantana roquera. I a les zones més baixes la sargantana ibèrica. Però la veritable joia del parc és la sargantana pallaresa, descoberta el 1994 i que viu als pedregars del Pis Alpí. I compta amb el major grau de protecció del parc. Vull dir, aquest animal que veieu aquí és l'animal en tot el parc, amb la quantitat d'animals que té el major grau de protecció. És així, Josep? Sí, sí, juntament amb algun altre. Sí, però aquest és el que té més. Jo em vaig dir, sí, vaja, sí. Tampoc no l'aixafem, per lo que sigui. Vale, els ocells. D'ocells també en tenim molts. Hi ha censades 184 espècies d'ocells, una quantitat molt elevada perquè això és un territori d'alta muntanya. Entre ells hi ha 21 espècies de rampinyàries diurnes i, degut a la seva grandària i bellesa, l'amo del cel és l'àguila real. El parc natural és un dels pocs llocs del continent on es poden trobar les quatre espècies de voltor europeu. Vull dir, les tenim les quatre. El trencalós, que es pot veure, que vola sempre sol, i el que fa per menjar és agafar els ossos del bestiar, puja i el tira a terra, i llavors el trencàs es menja el moll de l'os. Amb això hi ha molt cap a Llavorsí, cap a Llessuí, tota la zona aquella, ja es veuen bastant els trencalosos allà. Després tenim un que és molt difícil de veure, jo la veritat és que l'he vist poques vegades, i és l'ofrany. L'ofrany, i després tenim el voltor lleonat. Aquí tenim l'ofrany, que és maco, és preciositat. I el voltor negre, el lleonat i el negre. Aquest és el més comú i el que es veu contínuament. Aquí tenim una altra de les joies del parc natural, que és el gall fer. Els boscos de pins i avets subalpins amaguen una altra joia del parc, el gall fer. Es tracta d'una veritable relíquia glacial, un dels ocells més espantadissos i delicats del parc i que és objecte d'una especial protecció ara mateix amb el projecte Perifer. Durant la primavera, estiu i tardor, doncs no hi ha gaire problema perquè s'alimenta de brots, fulles i fruits d'arbustos, sobretot als nabius li agraden molt. El problema arriba a l'hivern. Ell se refugia a les zones altes dels boscos i s'alimenta de la fícula. Algú sap el que és la fícula? Doncs jo no me la menjaria. La fícula és la fulla del pi.
que vamos, que punxa, que resseca. Jo no sé pas com se la poden menjar. Suposo que és el que tenen més a mà. Es tracta d'un aliment molt poc nutritiu i necessita reservar al màxim la seva energia. Com que és molt espantadissa, si es veu amenaçada, fuig. I al fugir, gasta aquesta energia que ha anat acumulant i posa en risc la seva vida. Per això es té molt cuidado a l'hivern, doncs, per exemple, al bosc de Virós, que es fan raquetes, que es fan... Jo faig esquí de fons allà i tot això, doncs hi ha una àrea en la que ja no es deixa entrar, que deixen la part superior del bosc, pel gallfer. El parc té les úniques parelles, passant amb un altre animal, no, aquest, no, les parelles no les tenim. El parc té les... Epa. El parc té les úniques parelles reproductores del pardal alpí, de la vessant sud del Pirineu català. A la vessant sud del Pirineu només hi ha aquestes parelles reproductores de pardal alpí. I un altre ocell curiós és la perdiu nival. Aquesta sí l'he vista, és una preciositat. A l'hivern canvia el color de les seves plomes i es torna completament blanca. Completament blanca, es confon amb la neu, per això ho fa. Bueno, passem als mamífers. Bueno, la petjada de l'home al parc no sé si arribarem, però bueno, de moment els mamífers. El parc té un territori abrupte, inaccessible, amb una gran extensió, ja hem dit que amb una gran diferència altitudinal i amb molt poca activitat humana. Per això el parc és el lloc ideal per a la conservació de diversos mamífers. Entre tots destaca l'ós bru. Perseguit fins a la seva extinció, és avui en dia el monarca indiscutible d'aquesta gran serralada. El govern francès, seguint el projecte europeu Life Natura, va alliberar el 96 i el 96. El 96 va alliberar dues femelles, Ciba i Melba, i el 97 va alliberar a Piros, el mascle Piros. Es va crear un programa que, per donar, a conèixer tots, és el Piros Life. Ara ja s'ha acabat, no, Josep? Aquest programa ja va deixar d'estar en bus, ara ja fa temps que s'ha acabat. Jo tinc per ahí la història de l'os, però ja no l'he volgut col·locar, tota la història, perquè és superllarga i ja només me faltaria explicar això. Això tindrem que, no sé, no tinc que passar, em puc enrotllar. A veure... va alliberar això. El Piros ens ha resultat un autèntic mascle alfa que no permet a cap os, ja sigui fill o net seu, introduir-se en el dispers aren que ell domina. Fins al punt que el 75% dels ossos que viuen total o parcialment a Catalunya, sobretot a les valls d'Aran, Àneu i Cardós, són fills seus. Actualment s'estima que al parc als Pirineus Centrals hi viuen uns 30-35 exemplars. Vull dir, l'os donaria per a una bona xerrada, sobretot perquè avui en dia vam tornar a portar el goiat, que la canalla del Pallars, es va demanar a les escoles del Pallars Sobirà que la canalla li posés un nom a l'os nou, per intentar que de fet, els ossos del Pirineu el problema que tenen és la consanguinitat, perquè tots són fills del mateix pare. Ha llegut amb mosses de la seva edat, amb les seves filles, amb les seves netes i tot el que se li passa per davant. Per tant, van fer vindre el goiat per a veure si es podia trencar una mica aquesta consanguinitat que tenien els ossos. Li van posar aquest nom, que vol dir xic, petit, o sigui, nen, vol dir en aranès, no? Ai, en aranès, perdó. Mira, totes, que no saps res. Què? No sé, no m'he enterat. Ara passem als herbívors. La comunitat més diversa de grans herbívors salvatges de Catalunya es troba al parc i està formada per 6 espècies. L'isard, que és aquest, és el més emblemàtic de tots els ungulats del parc. Les seves banyes en forma de ganxo són petites, circulars i sense nudos. Rectes a l'inici i corbades cap enrere al final. Ja ho veieu exactament. Aquest és l'isard i aquest és el senyor ciervo. Tenim el cérvol. És fàcil d'identificar per la imponent cornamenta ramificada que renova cada setembre, coincidint amb l'època de cel. Aquest esdeveniment es denomina brama i és un veritable espectacle veure lluitar els mascles per conquistar territori i femelles acompanyat per forts sons guturals. No fa gaire, al setembre ha sigut la brama. Darrere el cérvol ve el cabirol,
Cabirol ja gairebé és una... N'hi ha masses, és una plaga. Ja hem atropellat tots a diversos, sense voler. És una espècie solitària que es mou entre els clars del bosc i la zona de pastures de la part baixa i mitjana del parc. Per això ens te'l vas trobant tan sovint. A l'arribar a l'hivern, perden les seves petites banyes de tres puntes. Després ve el més bonic de tots, la daina. Se li distingueix fàcilment doncs, pel seu pelatge marró vermellós i per les seves taques blanques. Renova també cada any, a la primavera, renova les astes palmades que té i en la seva fase de cervatell recorda el Bambi del Walt Disney. De fet, jo li vaig estar dient Bambi durant molts anys fins que els taxistes del parc em van dir caram, que això és una daina, deixa de dir-li Bambi. És un vermut. Després tenim el mufló. El mufló és més actual. Es va introduir a Andorra el 1990 i d'Andorra va passar fins al parc, a través de les valls de Tor i la serra de la Màniga Salòria. És fàcil de reconèixer per les seves curioses banyes, que creixen en espiral a cada costat del cap i que, segons la seva longitud, permeten saber la seva edat, perquè no els hi cauen mai. Un altre que hem adquirit també no fa massa anys és la cabra montesa, que no n'hi havien, havien desaparegut i també han entrat pel mateix camí. És una espècie autòctona del Pirineu que es reconeix per les banyes gruixudes que s'eleven i es cornen cap enrere. L'any 2000 va morir a l'Aragó l'últim exemplar, però França, entre el 2014 i el 2017, ha alliberat 95 exemplars al departament de l'Arieix, que justament és el que tenim darrere nostre. I actualment les seves cries ja es troben a les capçaleres de la Vall de Cardós. He tingut que afegir un altre animal a l'últim moment, que no tinc la foto perquè no m'ha donat temps. He tingut que afegir el llop. Fins ara van sumant-se. El llop, actualment la població de llops a Catalunya és erràtica i es mou entre Catalunya, Andorra i França. La presència del llop s'ha detectat últimament dins del Parc Natural de l'Alt Pirineu al municipi d'Alins, a Ferrera, a la Vall Ferrera. L'àrea de distribució se situa més bé als voltants del Parc Natural del Cadí-Moixeró, on, segons les mostres recollides, s'han comptabilitzat un mínim d'11 individus presents a Catalunya des del 2000 al 2008. Tindrem que acostumar-nos a veure també llops. De fet, ja s'han fotografiat, a l'INSS es va fotografiar un. Entre la fauna nocturna, aquí la tinc al revés, aquesta... Les he posat al revés. Entre la fauna nocturna destaca l'almesquera, el desmán ibérico. Aquest sí que és un bitxo curiós. És un endemisme ibèric representat i és un representant únic del seu gènere i és molt difícil de veure. Aquest curiós animal, aquest animal insectívor, de costums aquàtiques i nocturnes, habita els cursos fluvials d'aigües netes i molt oxigenades. Vull dir, si es veu una... El més que era és que el riu està en unes condicions impecables. Les seves principals característiques dins de la seva raresa són el morro en forma de trompeta i els peus posteriors molt grossos i palmats, amb els dits units per una membrana. La seva morfologia és el testimoni de l'adaptació d'un talp a la vida aquàtica. Per això és curiós, s'ha tingut d'anar adaptant. A les zones mitjanes i altes veiem fàcilment a la simpàtica marmota, que a l'estiu ens alegra amb les seves xiulades. Bueno, si voleu, continuem. Aquí hi ha la petjada de l'home al parc. L'home és l'espècie que més ha influït al parc. Fa 11.000 anys que el ser humà el recorre o bé habita en diferents etapes. La dura feina diària per subsistir amb un mitjà molt hostil ha modelat al llarg dels segles el seu paisatge, donant forma a un ric patrimoni que s'ha mantingut fins als nostres dies i que és un dels majors valors del parc. Veieu que contínuament dic valors del parc, i n'hi ha molts. Dintre de la petjada de l'home també trobem el patrimoni immaterial. Encara que sembli el contrari, té una gran importància dins d'aquest immens llegat, ja que és la memòria no escrita dels successos esdevinguts al llarg del temps i que han perdurat gràcies a les històries narrades generació rere generació. Jo, quan els guies escric històries, moltes són llegendes,
i a base de posar llegendes i de després averiguar coses i tal, m'he donat compte que moltes de les llegendes són veritables, com la de que el món, mentre el món sia món, Sendrosa sirà de son. Aquesta llegenda m'he donat compte que és una realitat, perquè Sendrosa està dins de la, de la Vall d'Aran, és uns llacs, una zona dintre de la Vall d'Aran, a la Vall de Ruda, però realment pertany al Pallars Sobirà, que això els aranesos no ho diuen. Has estat alguna vegada, Josep, als estanys de Sendrosa? Sí, sí, sí. Pues, allòs del Pallars. Vull dir, et dones compte de que aquella llegenda, disfressada o adornada a còpia d'anys, realment avui en dia encara és real. Mm-hmm. A veure, també ja, ja m'he enrotllat. Vale. Regeneració. També han arribat fins nosaltres els refranys, les festes populars i religioses i una infinitat de petits actes diaris que han establert les bases dels costums moderns. Una de les festes més arrelades són les falles, que la UNESCO va declarar el 2015 com a patrimoni cultural immaterial de la humanitat. S'ha de dir que a la Vall de Boí estan molt orgullosos de les seves falles, fa molta propaganda i tal, però les falles més antigues i les que mai s'han deixat de celebrar són les de l'Os d'Isil. A l'Os d'Isil no el nomenen, aquí al Pallars Sobirà és poc turístic, però realment si s'ha celebrat any rere any és perquè Sant Joan és la festa de l'estiu. Per tant, ells mai l'han deixat de fer. A veure, per on estava? Bueno, amb això es reconeixia un ritual ancestral que provenia des de més enllà de la memòria dels pobles. Existeixen llocs emblemàtics dintre del parc, com són la Pica d'Estats, que és un dels... es converteix en un símbol a l'11 de setembre, on venen gent de tots llocs per poder ascendir amb ella. Després també m'he deixat una cosa. Espera un moment. Dintre del parc tenim el cim més alt de Catalunya, però també tenim l'avenç més profund de Catalunya. Vull dir, el cim ja és la Pica d'Estats, però l'avenç és l'Obaga de Valeran, que és una cova de 300, ara ho dic de memòria, d'uns 314 metres de fondària. Jo he vist el plano de la cova, té unes sales immenses amb uns rius interiors. Jo no hi he estat mai, clar, perquè no puc fer-ho, però aquesta es troba davant del refugi de Fornet a Isil. Una mica més davant de Fornet, una mica més amunt, però allà està ubicada aquesta cova. Aquesta és la cavitat més fonda, si m'havia oblidat dir-ho. Bueno, patrimoni industrial, aquest el passem bastant aprofitant, perquè bàsicament aprofitant la força de l'aigua, l'energia hidroelèctrica i hidràulica, quan es va aprofitar la força de l'aigua, va suposar una innovació tècnica i una gran embranzida al desenvolupament de les antigues indústries. La Vall Ferrera deu el seu nom des del segle XI a les mineralitzacions de ferro presents a les seves muntanyes. Per a crear el ferro és necessari l'ús del carbó vegetal, que s'obté igualment a les mateixes muntanyes. Aquí a la Vall Ferrera és els frondosos vessants dels boscos del bosc de Virós, és que tenen la majoria del ferro, i bueno, també hi ha la història realment del castell Arnau i tota la història de què va estar darrere d'aquesta indústria del ferro. És molt antiga. Tenim la llana d'ovella, que ja es va utilitzar al Neolític i va ser la fase per una de les indústries artesanes més antigues del món. Els molins de farina, accionats per energia hidràulica, van ser una de les infraestructures més esteses al Pirineu. Situaven a la vora dels cursos fluvials, on gairebé tots els pobles tenien un. Les aserradores es nodrien dels arbres talats als frondosos boscos, dels que hi ha molts al parc natural, igual que els molins de farina aprofitaven l'aigua que captaven del riu. Després existien els fons de calç, que s'hi situaven aprofitant les pendents del terreny. I aquí acabo. És que acabo amb això que he escrit jo. Els que antigament van habitar aquests territoris, des de la seva saviesa que dona
el respecte per la naturalesa ens han llegat un territori modelat però no destruït. Avui dia recorren la muntanya o bé practicant tot tipus d'esports, conviuen amb les gents d'aquesta terra milers de persones vingudes de tot el món. És el turisme, un fenomen impensable en altres èpoques, que ha revolucionat i amenaça en transformar aquests territoris. Si gestionem tots aquests canvis, respectant l'entorn i els costums dels seus habitants, practiquem la tolerància, reconeixem la necessitat dels uns i els altres i salvaguardem aquesta meravellosa terra, potser podem llegar a les futures generacions un patrimoni modelat però no destruït. Fins aquí acabo. Teniu alguna pregunta? Molt bé. Bé, jo crec que ja no deu, si mirés als quadrados de la gent, ja no deu haver ningú. Sí, home, sí. Tothom ha estat aquí molt atent. Han marxat tots. Perdoneu-me perquè la meva llengua materna i la que jo ja sabeu que escric les guies en castellà i realment jo me sé expressar molt bé en castellà, no em costa dir les coses. Llegir en català em costa molt perquè jo sempre llegeixo en castellà. I s'haurà notat perquè la veritat és que a vegades m'he entrebussat bastant. M'heu de perdonar, perquè primer ho he tingut que traduir, amb el traductor de Google he tingut que traduir tot el que escrivia en castellà al català. És una gran pena que tinc, però és la veritat és que jo he parlat sempre el castellà i no tinc vocabulari, tinc un parlar pues, així de, normalment de carrer i tal i qual, però vocabulari, quan jo m'expresso les coses que em surten del cor, no puc evitar però em surten en castellà. Bé, jo et demanaria, encara que siguin 5 minuts, és que es passessis unes quantes fotos. Ah, sí, és veritat. Encara que només siguin 5 minuts, perquè l'explicació està molt bé, però volem veure unes quantes muntanyes. Sí, la veritat és que us mereixeu, realment, i si m'havia marxat del cap en tant llegir, us mereixeu un altre PowerPoint, que sap el Jaume, que he fet amb fotografies del parc. O sigui que ara vaig a intentar deixar de compartir. A veure com es feia això per tornar a compartir. Aquest. No, però... Ja està, ja l'hem liat. Espera, la petjada de la mà. He deixat de compartir. Ara, què tinc que fer, Jaume? Va, ja sabia que això passaria. Engega el PowerPoint, aquell. Sí, l'he engegat, però llavors ja no veig res. Si vols, tu minimitza'l. Sí, tens raó. O troques el fum que està sota la barra. Espera, que el torno a obrir, perquè ara ja sí que ja no sé on el tinc. Paisatges, ara el minimizo. Vale, és això el que faltava. Ara me'n vaig al zoom. Torno a compartir pantalla. Compartir. Me'n vaig a... aquí, i perquè el vegin sencer, es té que presentació des del principi. I ara aquí me'n vaig als tres puntets i li dic ocultar vista moderador. I ara a veure si funciona. Sí, funciona. Bueno, aquest és l'estany del port. És la capçalera del més gran dels estanys del port. Això són els tres estanys i el pic de la cola davant i aquí darrere podeu veure tot això nevat des de la nit. Com que sóc jo la que clica, no sé si aniré... Quant temps tenim? 5 minuts. 5 minuts? Però per fer l'hora, no? Per fer l'hora igual. Vale, podem arribar a l'hora i mitja, vinga. Vinga, aquí tenim els tres estanys. Oye, que estic posada. Aquí tenim els tres estanys i l'estany de Ventolau des del pic de la Coma del Forn que està a la Mascarida. Bueno, aquesta és la campana de Sant Cerni d'Àrreu, d'un poble increïblement que està abandonat, però és una preciositat. Aquesta és l'ermita de la Mare de Déu de les Neus que també està a Àrreu. Això és l'Estanyola d'Airoto. Això està al costat del refugi d'Airoto. Ara ja no hi és, va caure, però semblava un animal i em va fer molta gràcia, fa molts anys. Bordes de Noarre. Aquesta fotografia que li agrada molt al Jaume,
la vaig fer abans de la fotografia digital i s'ha anat, bueno, ha anat passant durant anys i anys i encara hi és. Són unes cabretes que em vaig trobar a les bordes de Noarre que mai més m'ha tornat a passar una cosa així. És una foto que li tinc molt carinyo. L'estany de Flamisell a la primavera. Aquest és el ruc del refugi de Certascan, que està xupant la sang de la taula i que de pas es va menjar les ulleres del Miquel una vegada. Aquí tenim l'estany de Mariola, també a la primavera, que encara queda neu i és molt bonic pujar-hi. Això són els estanys de la Ribereta, que estan darrere del port de la Ribereta tirant cap a Mollàs. Això que veieu al fons d'aquesta muntanya partida per la meitat, això és el Montroig. Vull dir, aquests estanys, aquí hi ha estanys que són bastant desconeguts, vull dir, bastant estanys que la gent no hi va. Bueno, normalment al parc gairebé tots són aquí. Bueno, això és l'estació d'esquí del Prat de Tavascan, de la Pleta del Prat. És que només llegeixo un tros. I això són dos amics meus. Això són els estanys del port, amb els cavalls del Pei, una vaca estressada, els estanys de la Gallina des del Pic de Ventolau, els estanys de la Gallina des de l'estany gran de la Gallina. Aquí tenim les aigües de la Pleta Palomera. Te'n recordes aquella cascada, Jaume, que ens quedava massa llarga? Doncs pues vaig buscar la fotografia de la mateixa en ample. Aquí tenim l'estanyol de Guerosso, que darrere seu està el Flamisella, i per davant estan el blau i el blanc. Aquesta foto em va costar no matar-me, perquè estic pujada amb una serralada que quan me vaig assomar, això era vertical i no sabia com baixar. D'una sola estacada, veig a la dreta, amb la paret blanca, l'estany blanc. Aquest estany no arriba gaire gent, però és una preciositat. Té la mateixa paret blanca que el Certascan. Més avall, l'estany blau. I de frente tenim el Flamisella. I a darrere de tot, marcat pels núvols que venen des de l'Arieix, tenim el Certascan. Vull dir, em vaig pujar en un lloc que es veuen uns llacs que aquesta foto no crec que es pugui veure des d'un altre lloc. Aquests són els estanys de Romedos, l'estany Senó i Romedo de Dalt, fet des de la part de l'estany de Punturri. Aquí tenim l'estany de Certascan, des del tub del cap de l'estany, que aquí baix es veu el refugi. A l'esquerra, al fons de tot, si veieu, es veu el refugi de Certascan. Aquí t'has de pujar amb un punxegut pic de granit, que és una passada, i veus tot el llac. Això és la capçalera de l'estany de Certascan. El Certascan realment acaba on veieu aquesta línia de pedres, però darrere hi ha un estanyol amb com una catifa verda i això són el marbre blanc que baixa des del Senó, que jo estava donant el tom al llac i vaig baixar des d'aquí, i aquesta foto també és de les que més m'agrada. Això és la pica d'Estats, amb la paret blanca, ja la veieu? No està pintada, això és marbre blanc. El pic de Certascan, que partís la meitat, i el refugi el llac de Certascan. Això són cascades de la vall de Romedos. Això és un dels estanys de Romedos. Això és el mirador que el Parc Natural va fer perquè la gent... la pica d'Estats, normalment, des de les parts baixes de les valls, és impossible veure-la. Tens que caminar per a veure-la. És difícil. Tens que estar amunt per a veure-la. La veus de tots llocs, però has d'estar dalt. A baix, la gent, els turistes o així, mai la veuen. Van fer aquest mirador i la teniu aquí, suposo que la que reconeixeu, a mà dreta. Aquest és l'estany i el pic de Vaborte. Això és el refugi de Vaborte amb l'estany. Això és... Anda, s'ha quedat sin letres. Ah, sí que me les tapa. Espera, a veure, això si puc pujar per a dalt. Sí, vale. L'església de Sant Corneli, perquè no me'n recordava del nom, l'església de Sant Corneli i Sant Ciprià de Lleret. Això l'estany Xollo, amb el Montejo al fondo, i la cresta que vam fer nosaltres, Jaume, que està, el Noris i tot això. Això són els estanys de la Coma de Xollo i el Pic de Vaborte. Aquests estanys estan a tocar del Xollo, però gairebé ningú va ni sap qui són. Aquest és un d'ells, són quatre. Aquest és, per a mi, un dels llacs més macs del Pirineu, macos, és l'Estanyol. Perdó, l'estany de la Coma Gelada. I aquest és el llac més alt de tot el Pirineu. Té 2.875 metres d'alçada i si tenim en compte que al costat del Monte Perdido el gelat a 2.900 ja era el llac abans més alt de tot el Pirineu, encara li ha pres
el puesto a l'estany de corones. Una vegada les ceres han anat retirant, ha aparegut a l'estany de corones a 3.200 metres, fet allà al coll de corones, i aquella els hi ha pres el puesto. Però si tenim en compte que el que es considera el més alt del Pirineu tenia 2.900 i aquest té 2.875 i ja veieu que és espectacular, pues, bueno, és un bon llac. I aquesta foto és l'últim lloc que vaig estar, i a veure si sabeu, ja ho poso aquí. És el massís de la Pica d'Estat des del pic de l'Estany Fons. Aquí vaig anar la setmana passada, bueno, fa 15 dies, i això és una immensa esplanada, i podries esquiar, i darrere tens la Pica, el Verdaguer, la Pica i el Gavarró, els dos Gavarrons. Mm-hmm. Aquí, aquest és el pic de l'Estany Fons, que li han posat un bastó perquè el puguis veure de lluny, si no te tiraries a baix, que queda tallat. I aquí teniu tota la tartera, que mai s'ha vist tan bé, el Sollo i els tres i el massís de la Pica d'Estats. I aquest és allà el pic on estava. Aquest és el pic de l'Estany Fons. L'Estany Fons està aquí darrere. Això és una foto dels estanys de la Coma Gelada, el més alt de Catalunya, l'Estats i el Sollo, fet des del Rodó de Canalbona, el 3.000 més fàcil i desconegut dels que tenim aquí a Catalunya. Bueno, i gràcies i bona passejada per Parc Natural. S'ha finit. Molt bé, molt bé. Ara, si teniu alguna pregunta... Ara pots deixar de compartir, així et veuràs tota la gent. Ah, vale. Ostres, els veuré tots dormint. No, dona, no. La veritat és que em feia molta por parlar del parc perquè és molt extens, hi ha moltes coses, i pensava que seria una pesadesa terrible l'escoltar dir tantes dades. Segur que no se us ha quedat ningú, cap. He intentat fer el PowerPoint aquest que us passava perquè almenys tinguéssiu algo que us quedi per poder-ho veure. Si algú realment vol l'explicació o el que sigui, doncs li puc passar l'arxiu en tot el que jo he dit. Això, carinyo, m'estan boicotejant des de casa. Si algú realment... Pels que no ho sapigueu, la Ivet, a més d'explicar-se la mar de bé, fa llibres. I té un parell de llibres, si no n'has fet cap més. Quatre. Tinc quatre, que soc una dona molt treballadora. Doncs quatre llibres, dels quals com a mínim dos parlen dels llacs, de tots aquests llacs de per aquí que ens has ensenyat ara. No, bueno, jefe, no et vull interrompre, però els quatre parlen dels llacs. Per això em diuen la dama dels llacs. Jo només faig guies perquè la gent pugui arribar als llacs. He fet vora 110, 3.000 i pics i tot, ja sabeu que m'agrada anar penjada por ahí, però amb això no escric guies. Jo el que vull és que la gent que mai ha caminat o que comença a caminar pugui trobar la manera d'arribar a algun lloc perquè s'entusiasmi amb la muntanya. I llavors les guies els hi poso, perdoneu que faci propaganda, però les guies els hi poso un munt d'històries, llegendes i tot, perquè jo crec que m'arriba a un llac i dir «Oh, que maco!» i fer una foto, no n'hi ha prou. És necessari conèixer el seu entorn, conèixer si té una llegenda, com no sé, l'Estany Negre amb la cresta de l'avió, doncs la història dels dos avions que van caure durant la Segona Guerra Mundial i que un d'ells va donar nom a la cresta. Bueno, totes aquestes històries, el que pretenc, l'únic que vull, és que la gent s'acostumi a estimar-los, a conservar-los i a protegir-los, que és el que m'ha passat a mi al llarg d'aquests 22 anys. Al principi eren un llac. Ara, per mi, que m'encanta tirar amb els llacs, perquè soc nadadora del Parc Natural del Club de Natació Sabadell, tots ho sabeu, hi ha vegades que no m'hi poso, perquè ja m'han dit tantes vegades, i això que no porto res, ni cremes ni nada, però simplement la nostra pell pot influir en el desgast d'aquests llacs. Pues ja m'he arribat a estimar-los tant que, aunque estigui, pues que, bueno, que a vegades ja ni m'hi poso. Jo volia fer una pregunta al president, ja que el tenim aquí i també ens ha escoltat tota l'estona. Josep, jo el que et volia preguntar és com es porta des dels que viviu tot l'any a la vall, no? El que viu al parc, diguéssim, la dualitat entre turisme i el treballar al parc, no? O treballar, diguéssim, clar, hi ha molta gent que viu del turisme. Però també n'hi ha d'altres que no viuen del turisme. Encara hi ha pagesos, encara hi ha persones que viuen del camp, no? Clar, a vegades sense parlar del parc i aquestes coses, hi ha gent que està... Jo, que soc de la Seu, doncs hi ha
una dualitat entre aquells que els sembla molt bé que vinguin els de Barcelona a fer despeses al parc i aquells que diuen que n'estan cansats de la quantitat de gent doncs, que no deixa treballar, que es posa per tot arreu, que aparca allà on hi sembla, etc etc. Bé, mira, una bona pregunta i molt difícil de respondre i sobretot de solucionar. Jo penso que, com a tot arreu, el parc va néixer en el seu moment amb sentit de dalt a baix. Una mica, en teoria, entre cometes, tot aquest tipus d'imposició. En aquest moment, els parcs, ara l'altre dia vaig estar a Prades, que es farà un parc molt gran, neix de baix a dalt. Jo penso que és important que la gent del territori hi digui la seva i que s'hi trobi gust. Si la gent del territori no s'estima el parc, com se la pot estimar la gent de fora? Per tant, s'ha de buscar un equilibri entre els dos. Hi ha d'haver equilibri, respecte entre les dues coses. Avui, acabat de vindre ara d'Andorra, d'una taula redona que precisament parlava de la massificació dels parcs, de les zones que anava massa gent. Jo crec que aquí, com que estem molt lluny de tot, sobretot de territori molt poblat, no tenim aquest problema. El que sí que s'ha d'esquer és buscar un equilibri, que la gent del territori, que cultiva el territori, que treballa el territori, els pagesos, bàsicament, s'hi trobi a gust i pugui treballar de pagès. I que la gent de fora vingui, però que sigui respectuós amb el territori. És complicat, eh? Sí, ja sé de què va, ja sé de què va. Bueno, doncs no sé, teniu alguna pregunta pel Josep o per l'Ivet? I no? Ningú té cap... Jo voldria agrair a l'Ivet i al Josep la presentació del parc i dir-vos també, per aquells que no ho sapigueu, que aquest dijous el parc organitza una xerrada, una conferència sobre meteorologia i canvi climàtic a l'alta muntanya. És una conferència via Zoom com la que estem assistint ara, que entrant a la pàgina del parc t'hi has d'inscriure i funciona exactament igual que les xerrades aquestes de la UES. Ens hem anat copiant. Sí, esteu creant ja una escola. Molt bé, doncs, si no hi ha res més... Moltes gràcies a tots, moltes gràcies especialment al president del parc. I Ivet, ho has fet molt bé, no t'has passat, no t'has enrotllat i ens has donat una molt bona impressió del que és el parc de l'Alt Pirineu. Doncs bé, moltes gràcies a tots, moltes gràcies Josep i d'aquí 15 dies que en continuarem amb una altra sessió. Bona nit a tots i gràcies de nou. Igualment, moltes gràcies. Bona nit a tots. Sí. Adéu.